són 5 minuts d'extracció de sang i està, no? Vull dir que a més hi ha bons professionals, no fa mal i està tot molt ben controlat, no? Per tant, cap problema. I que s'animin, qui dubti que s'animi perquè és per una bona causa. Amb un noi que semblava un armari mirall de 2 metres per 2 metres, va estar tota la donació agafat de la meva mà. Són aquelles coses que dius, bueno, però si el puc ajudar, li dono la mà i li faig riure. La punxada és un momentet de no res i després és un plaer molt gran ajudar 3 persones que estan malament i és el millor que pots fer per algú. M'emociono i tot.